Avet aquí havia una vegada un avet petitó que estava molt trist perquè tenia les fulles curtes i punxegudes. No vull aquestes punxes, l'avet va mirar al seu voltant i va dir: tots els arbres tenen les fulles més boniques que jo vull tenir les fulles d'or. Va arribar la nit i el petit avet es va dormir. De bon matí es va despertar i va dir: oh, quin bonic sóc jo! Ja no tinc les fulles punxegudes, tinc les fulles d'or. Al cap d'uns dies van passar uns lladegots, els van veure i li van prendre totes les fulles. El petit avet es va posar a plorar. No vull mai més fulles d'or, vull fulles de vidre, el vidre brilla més que l'or. L'endemà va despertar-se i va gritar molt content: ja no soc d'or, tinc les fulles de vidre. Però a la nit va arribar un vent molt fort i li va tancar totes les fulles. El petit avet, molt trist, va tornar a plorar. Jo no vull ser de vidre, vull ser unes fulles grosses i verdes com les dels arbres del jardí. Es va fer de dia i l'avet petitó estava tot ple de fulles verds i grosses. Quina alegria, ja soc com els altres, ningú me farà mal. Al cap d'una estona va arribar una cabra amb els seus cabritets. Oh, quin arbre més baixet, aquí menjarem bé. Corregut, veniu, nyam, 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 nyam. I se les van menjar totes. Quines fulles més bones, mare! Era de nit i feia fred. El pobre avet, tot despullat, tremolava i plorava. Ni d'or, ni de vidre, ni verds, si pogués tornar a tenir les meves fulles punxegudes. L'endemà, al matí, quan va sortir el sol, l'avet petitó tornava a tenir les seves fulles fortes i grosses. Que bé, mai més me les prendré ningú. M'agraden les meves fulles punxegudes. I es va fer un arbre alt i gros, orgullós de ser com era.